Hola, molt bon dia a totes i a tots. Primer de tot, avui vull enviar una salutació a totes les persones que esteu passant per aquesta malaltia, per aquest virus, a tots els familiars que no podeu estar al costat dels vostres familiars perquè estan a l'hospital o a les UCI, si no podeu tenir contacte físic amb les persones, i molt especialment aquells que heu perdut algun familiar o algun ser estimat durant aquests dies. Són dies difícils, però també comencem a tenir bones notícies. El nombre de casos de persones que superen la malaltia va cada dia en augment i esperem que ben aviat comencem a tenir notícies cada vegada més esperançadores. Avui també vull aprofitar per explicar-vos algunes de les darreres mesures que hem pres des de l'Ajuntament. El primer de tot, el nou centre que hem obert a l'Espai Gatassa, un espai d'allotjament temporal per a persones sense sostre, 48 places que s'afegeixen a les 21 de Can Solaret i a les 16 de Can Senan, amb aquesta idea de no deixar ningú enrere, d'assegurar que tothom tingui un espai per dormir, un espai on alimentar-se, un espai on poder complir les mínimes mesures higièniques. Aquests dies també estem pensant molt en mesures econòmiques, en com podem facilitar la vida als empresaris, als emprenedors, per tal de minimitzar l'impacte de la crisi en matèria d'ocupació. I també estem treballant moltíssim en l'àmbit dels carrers, de la desinfecció. Estem posant en marxa diferents unitats per la desinfecció de carrers, de contenidors, amb l'objectiu de minimitzar el contagi d'aquest virus. Bé, donar-vos una afectuosa salutació i molts ànims en el confinament. Recordeu que el més important i el millor que podeu fer, si podeu, és quedar-vos a casa vostra.